Se'm mirava com si hagués mort la seva filla. Tu que els ofenes són currat, Deixa-la on se'n puguis. Collons, Max. I sembla un altre pis. Sí, ja et vaig dir que el Beni ha fet reformes. Segur que vols que em quedi? Puc posar una pensió, Va, no siguis burro. A més, si no tens ni un duro. I en Max, però si el Beni em troba aquí tindreu problemes. No, i a mi em farà la cara nova. El Beni serà fora tota la setmana. Ha anat a Amsterdam per feina. I què passarà quan torni? Iago, ja ens ho pensarem. Va, ara el que has de fer és descansar. Has dinat? Tinc una gana que em moro. Doncs em sembla que la nevera és buida. Però puc baixar un moment, que et ve de gust. Ja ho saps. Aquests dies està passant molt amb ma mare. Com es devia sentir ella tancada allà dins. Sempre deia que estar a la presó era el pitjor que et podia passar. La Clara també deia que era molt dur. Si no arriba a ser per tu no ho hauria aguantat. Et vaig dir que no et deixaria. Ja, jo que si no sortia avui no ens tornaríem a veure. És igual el que diguessis. T'hauria anat a visitar igualment. Almenys et puc donar les gràcies. Tantes vegades com vulguis. Però va, vaig un moment al súper a comprar carn, que no vull que et desmaiis. T'acompanyo? No, de debò, queda't aquí i descansa. Si torno de seguida. Fins ara. No ho facis. No. Sisplau. No! Max. Iago. Com has sabut que era aquí? Quan he vist que no hi eres, m'ho he imaginat. Encara hi ha coses de la teva mare. Sí, l'habitació és que com la va deixar. La Paquita no l'havia de llogar i no ha volgut tocar res. Vols que t'ajudi? Va volar d'aquesta caixa. La meva mare la va estar mirant el dia que va morir. Puc? Sóc jo amb la meva àvia. Bé, la meva besàvia, però s'enfadava si li deia així. Els meus avis no els vaig arribar a conèixer mai. Ja eren morts quan vas néixer? Van fotre al camp quan ma mare era petita. La van deixar amb l'àvia i no van tornar més. I no hi ha fotos del teu pare? Max era un fill de puta. I ma mare les va llançar totes. Això és l'únic que en queda d'ell. Un dau. Mai no entès per què ho guardava.
Suposo que encara l'estimava malgrat tot el que li va fer passar. No pots escollir el que sents per algú, per molt mal que t'hagi fet. I això? Són dents de llet. Deuen ser teues. No sabia que les guardava. Max, per què ho havia de fer? Max, per què? Per què m'havia de venir a ajudar? Eres el seu fill. I li vaig fallar. No, Iago, no ho diguis, això. Li vaig fallar igual que el meu pare. Igual que li van fallar els meus avis. Max, al final no tenia ningú. Tothom li va girar l'esquena. Tu l'estimaves. Max, si l'hagués estimat, no seria morta. Iago, però tu pots tornar a començar. És el que li vas prometre, no? Just abans que morís, Max. I és el que penso fer. Deixar enrere tota aquesta merda. Que buscaré una feina com ella volia. Max, faré que se'n senti orgullosa de mi. Estarà orgullosa de mi, Max.